Els dos forns que hi ha al crematori de Palma han estat col·lapsats aquest hivern. L'empresa funerària municipal reconeix que els mesos de gener i febrer hi va haver una punta de demanda que va obligar a ampliar els horaris d'obertura d'aquests forns i del que hi ha bon sossec. Són conscients que cal ampliar aquest servei. Estem estudiant ja d'instal·lar un quart forn. Pareix que el més viable a nivell econòmic seria a bon sossec, precisament. I és un projecte que podria fer-se dins aquest any. El cost d'aquest projecte serà de 250.000 euros, ho ha dit el gerent de l'empresa funerària durant la presentació dels resultats econòmics del 2017. L'any passat l'empresa va facturar més de 9 milions i mig d'euros i va obtenir un benefici d'1.134.000 euros. Segons Vilà, el pla de sanejament dels comptes, que s'aplica des de fa uns anys, comença a donar resultats. L'evolució del deute ja estarà, el 2017 està en 6.670.000, més un petit deute que queda amb l'Ajuntament. Aquest deute és absolutament manejable per l'empresa amb recursos propis. Entre els projectes previstos al cementeri de Palma està el de dignificar la fossa comuna amb un mural que s'exposarà en una de les parets del recinte.